diguéssim que els nostres resultats siguin capaços de transferir-se cap a que siguin aplicables a un millor desenvolupament de la societat, tant des del punt de vista de l'aprofitament dels recursos, però que els recursos siguin sostenibles, però també que hi hagi una economia darrere que pugui ajudar a mantenir la societat que en viu d'aquests recursos. No estem aplicant suficientment percentatge del PIB per fer aquesta investigació, i més passa en el nostre país, no? Que no tenim una incorporació total del percentatge de PIB que utilitzen altres països del nostre entorn o països que considerem més desenvolupats. Doncs en el cas dels recursos vius, un dels reptes importants és aquesta gestió sostenible d'aquests recursos vius, tant sobretot de la pesca, però també de l'aqüicultura i també de la part aquesta de la interacció, sobretot en la zona més costanera, no? Una altra part important seria també convertir en més sostenibles tot el que és el tema del transport i de la contaminació produïda pels vaixells, no? Pel transport marítim, no? Sobretot els residus dels vaixells de creuers i els residus també que puguin proporcionar els vaixells de càrrega, no? Després, en les explotacions de gas i de minerals, doncs, que evidentment tinguin un impacte al mínim possible dintre dels ecosistemes. En el nostre cas estem intentant estudiar espècies que tenen interès comercial, per exemple, la sardina i altres espècies que es pesquen, i per tant, qui realment està utilitzant aquest recurs són les confraries de pescadors, que són molt locals, en alguns casos, són els grups de gestió local, per tant, és fonamental, i de fet són ells els que coneixen, a vegades, coneixen més que nosaltres el dia a dia d'aquest recurs, perquè són els que cada dia surten a treure el recurs del mar, a aprofitar d'aquest recurs, a pescar aquest recurs, per tant, ells coneixen molt. Per tant, és molt important que ells coneguin quins són els nostres resultats, però també que ells ens expliquin què estan veient dia a dia, perquè amb la base d'aquests dos coneixements podem fer una gestió finalment sostenible dels recursos. Hi ha diversos projectes, no? Jo mencionaria, per exemple, projectes en els quals es mira s'està fent una catalogació de la biodiversitat marina que hi ha, sobretot a nivell de microorganismes, per poder-ne extreure dos tipus de serveis o de productes, no? Un seria enzims, que són presents en certs bacteris marins o certes famílies de bacteris marins, i aquests enzims poden servir després per aplicacions en biologia molecular, per exemple, per certes aplicacions d'edició gènica, no? Una altra branca seria l'estudi d'aquesta biodiversitat marina, en aquest cas no tant de bacteris, sinó sobretot de bentos, esponges, per exemple, per poder-ne extreure compostos amb aplicacions farmacèutiques o biomèdiques, no? És molt important cada vegada fer involucrar més a la ciutadania en general en la provisió de dades, no? Perquè això té moltes avantatges. Una d'elles és que proporciona una quantitat de dades molt important i són dades que d'altra forma seria impossible d'aconseguir. Aquí tenim diversos projectes, tenim la plataforma Observadors del Mar, per exemple, a la qual està extesa per tot Espanya i ja porta molts anys funcionant amb molt d'èxit, en el qual estan fent moltes coses molt interessants. Tota aquesta informació es pot aportar gràcies a la col·laboració ciutadana, de forma desinteressada, que proporcionen dades i permeten fer coses que seria impossible. Necessitaríem un exèrcit de científics per poder fer això. I, en canvi, amb la participació ciutadana es pot fer. Minca es una plataforma de ciencia ciudadana, es una plataforma colaborativa que permite que cualquier persona que esté interesada, que la ciudadanía contribuya fotos, contribuya con sonidos sobre su entorno. Minca en este momento tiene principalmente observaciones sobre biodiversidad, enfocados sobre todo en vida marina, pero también a escala global de diferentes especies, aves, plantas y demás. Son cerca de 240.000 observaciones de 1.600 usuarios y tenemos la base de datos más importante a nivel de Cataluña de vida marina con 100.000 observaciones y cerca de 1.900 especies. Hay todo un espectro de posibilidades de qué hacer con estos datos de biodiversidad. Te podemos listar los que conocemos, pero la ventaja de los datos abiertos es que cuando están disponibles hay un sinfín de posibilidades que la gente puede hacer con ellos. Una de las primeras usos que tenemos mapeados es por el ayuntamiento. El Ayuntamiento de Barcelona está utilizando los datos dentro de la capa o el visor de biodiversidad para integrar la capa de peces. Esa capa de peces se creó gracias a los datos que las personas aquí en las playas de Barcelona y las observaciones que hacen se pudieron registrar. Entonces, efectivamente, la ciencia ciudadana se convierte en esa posibilidad ya no solamente de participar activamente en ciencia, sino de convertir esa ciencia en acciones concretas. S'està intentant integrar tot el tema de lo que seria àmbit marí i de rius, no?
dintre del currículum escolar. En aquest aspecte el que estem intentant és arrencar encara més escoles a nivell català que no només vulguin incloure el que seria el mar en els seus continguts, sinó, per exemple, els rius, perquè recordem que el cicle de l'aigua és un cicle complet, tancat, on tot passa per allà mateix i on els problemes que arrastrem dels rius al final també els podem veure reflectits en el mar. Per tant, el fet que aquestes escoles puguin treballar en xarxa, puguin estar incloses o en contacte amb escoles d'altres llocs d'Europa on poden tenir problemes diferents, que els materials, per exemple, siguin globals a nivell europeu, que només s'hagin de traduir en l'idioma local perquè els professors els puguin utilitzar i d'aquesta manera tenir una miqueta un coneixement comú i treballar tots junts per millorar aquest coneixement a nivell de tota Europa i a nivell de totes les escoles que n'estiguin interessades. Hem de pensar que els nens són la base, és a dir, seran els futurs polítics que faran les polítiques de gestió, seran els futurs pescadors que subministraran recursos a la resta de la ciutadania, seran els futurs biòlegs o investigadors que idearan i investigaran i intentaran trobar noves solucions a tots els reptes que tots ens anirem afrontant. Llavors, qualsevol cosa que sigui des de la base de la nostra societat, des dels més petits, i que creixin ja inculcats amb aquest sentiment, amb aquestes idees i amb aquest coneixement, tot això s'anirà incorporant, no només en els propis nens, sinó amb tots els que tinguin contacte.